De l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Roquetes volen fer saber a tothom que l'edició d'enguany per al 2020 del Tradicionarius queda suspesa, malgrat que ho hem estat pensant i repensant des de l'equip de govern de l'Ajuntament de Roquetes i després d'haver-ho també parlat en Túbal. Així ha comunicat el regidor de Cultura de Roquetes, Cisco Llé, la suspensió de la 27a edició del Tradicionarius, un marató de música popular que tenia el seu escenari a l'Hort de Cruells. Fins a l'últim moment, l'Ajuntament de Roquetes i la Societat Cultural Túbal no han pres aquesta decisió. En un comunicat... Ens dol molt haver suspès el Tradicionarius del 2020, ja els ho van comunicar a Túbal en el seu moment, que ells, de bona fe, han acceptat la decisió de l'Ajuntament i també hem vist el risc que suposa, des del punt de vista institucional, tirar endavant un esdeveniment cultural d'aquestes característiques i també tenien el risc que ens representava com a Ajuntament. Comunicat el portaveu de Túbal, Arturo Gaya, ha assenyalat que respecten les raons que han portat al consistori a suspendre els actes, però lamenten que les administracions públiques superiors permetin la situació de total desemparament legal en què es troben els ajuntaments programadors i treballadors de la cultura a Catalunya a l'hora d'organitzar esdeveniments. Túbal i l'Ajuntament de Roquetes van prendre una decisió després de veure l'evolució de la pandèmia durant els mesos de març, abril i maig i van reformular les jornades organitzant concerts cercavila per tal d'evitar concentracions al carrer. La regidoria de Cultura finalment, però, ha cregut convenient cancel·lar les jornades i esperar a l'any vinent. El mes de juliol, aquí a Terres de l'Ebre, el tema del coronavirus estava molt controlat, ja que pràcticament no s'havien fet cap festes majors a cap dels municipis, o ben poques, i que per tant la situació estava molt controlada, vam decidir de canviar això, un format massiu per un format més de carrer, però ja hem vist que durant aquestes dues o tres últimes setmanes, aquí a Terres de l'Ebre, malauradament, el tema del coronavirus s'ha disparat. Per una altra banda, els organitzadors del Tradicionarius, Túbal, també han denunciat l'estat precari en el qual es troba el sector cultural i han afirmat que la cultura és segura i que no s'ha produït cap rebrot en cap acte cultural celebrat a tot el país.